La Fundació Empans va assolir l'èxit amb un ampli ventall de finalistes a la dotzena entrega dels Premis Setba al CaixaForum. Fins a 6 participants van ser premiats, tenint entre aquests dos guanyadors. Daniel Temporal va ocupar el primer lloc amb l'obra La mosca al nas, una peça amb una composició surrealista. Molt bé, Daniel. Recull el premi el Daniel, acompanyada de la Maia, per rebre els 4.000 euros per la Fundació Empans. I Àlex Jurado en segona posició amb l'obra Demon Cult, valorada per la seva contraposició entre la tècnica i temàtica. Els altres quatre finalistes foren Noelia Bernal amb Laberint de les emocions, Marta Pérez amb Nocturnitat, Alba Montiel amb Grulla japonesa i José Manuel Morales amb Friducha. Aquests sis premiats formen part del projecte d'art ocupacional d'Empans, anomenat L'Art de Viure, el qual va ser inaugurat el 2019 amb l'objectiu de proporcionar a les persones usuàries els medis i ajudes necessàries per descobrir i desenvolupar el seu talent artístic, potenciar-lo i pujar-lo en valor dins la societat. En aquesta dotzena edició dels premis es van registrar 74 entitats del sector de la discapacitat intel·lectual de Catalunya, de les quals es van presentar un total de 1.432 obres, 400 més que l'any anterior.